Ha passat un any des que es va constituir el Consell de Ciutat i toca fer balanç. A la reunió anual a la sala Petita d'Atrium, els tres grups de treball, mobilitat, acció comunitària i igualtat, van presentar l'evolució de les seves iniciatives. La millora del transport públic entre Viladecans i Barcelona, la connexió ràpida amb l'intercanviador de Cornellà o l'accés a l'Hospital de Sant Boi van ser algunes de les reclamacions que es van tractar en el debat posterior. Tot seguit tenia lloc l'audiència pública, on el govern municipal va presentar els pressupostos a unes grades que ocupaven una vuitantena de veïns. Les principals qüestions del públic van girar al voltant de l'atur, l'atenció a les persones, la reforma de la plaça Constitució i les actuacions al barri d'Alba Rosa. És una manera també de que les associacions, de que la gent a nivell privat, pugui vindre aquí a conèixer els pressupostos, parlar directament amb l'equip de govern i, lògicament, atendre les necessitats i conèixer també el que pensen els ciutadans de les actuacions de Viladecans. Totes aquelles persones que vulguin consultar en detall el pressupost municipal ho poden fer a través de la seva electrònica de l'Ajuntament de Viladecans.